Voldries viure a una de les zones més demandades de Girona? Benvinguts a aquesta fantàstica casa que tenim en venda a Domeny. Acompanyeu-me a veure-la. Com podeu veure, aquesta casa té dues plantes, distribuïda amb 130 metres quadrats i un jardí de 100 metres. També disposa d'un balcó a la planta superior i un pàrquing que comunica amb tota la casa de 70 metres quadrats. Ara, acompanyem a veure l'interior. Planta baixa tenim aquest despatx superpràctic. Al costat del despatx tenim l'ascensor per poder accedir a dalt i al pàrquing. Al costat també hi tenim el bany general de planta baixa amb plat de dutxa, en aquest cas, i a l'espai de menjador ho tenim semiobert amb la cuina. En aquest cas, els dos donen al jardí i tenim una orientació sud, per tant tenim sol tot el dia. A la planta superior de la casa ens trobem amb dues habitacions dobles, dues habitacions individuals, un bany complet també amb plat de dutxa i un rentador que, si es vol, es pot tancar i no es veu. A la planta superior, com us he comentat abans, també tenim aquest balcó que dona vistes al jardí i a la zona de Domeny. A la part del garatge, com podeu veure, hi caben dos cotxes. En aquest cas la propietat hi va afegir aquest espai extra com a sala, que podria ser per gimnàs o sala de jocs, i també van afegir un altre espai extra com a traster. Us ha agradat aquesta casa? Si us ha agradat, no dubteu en contactar-nos o comentar la paraula Domeny.